Benvinguts al sopar de gala de la piscina d'Obreres i Majorals 2018. Avui és un dia molt especial. Aquest sopar que avui celebrem té un significat molt important. Ja va fent olor a alfàbega, a coet, a orelletes i a coques fines. Ja s'acosten les festes de Bétera. Aquest sopar és possible gràcies als grans col·laboradors de la festa, els comerços. Sense ells, molts events de la nostra festa no serien possibles. A dia d'avui es marca un inici, una etapa de les nostres vides que no oblidarem. Estem en la recta final per a que arribi l'inici de les nostres benvolgudes festes. Moltes gràcies a tots i a disfrutar del sopar i d'aquesta nit.